Y yo creo que en realidad lo que es imposición no, pero sí que hay una cierta imposición a la hora, por ejemplo, de que tú estudias valenciano o haces cursos de valenciano porque sabes que eso te va a facilitar mucho a la hora de trabajar, por ejemplo, para la administración. Vale tanto un curso de valenciano como casi una licenciatura. Yo creo que no, yo creo sinceramente que lo que se está haciendo es normalizar una lengua, que es distinta, es decir, una lengua que se tiene que de alguna forma se tiene que intentar que salga adelante. Hay muchísimo valenciano que habla castellano, y valenciano, es que tenemos la idea de que valenciano es el que habla valenciano. No, valencianos somos una inmensa mayoría de la comunidad que habla castellana también, tan valencianos como los de la costa. ¿Todos? Que son sin excepción. Os agradezco de verdad que habéis estado con nosotros. Gracias por haber estado en este tiempo de tertulia con nosotros. Hasta luego y buenos días. El bilingüisme està assegurat per l'Estatut d'Autonomia i moltes institucions el compleixen rigorosament. Molta gent està d'acord que l'ús del valencià és minoritari respecte al castellà. Les discrepàncies comencen quan es parla de si català i valencià són una mateixa llengua. Jo pense que el que sí que està ben clar és que som d'una família, la família és el llatí. Dins d'una família, diguem, personal, n'hi ha germans, fills, cosins germans, per què no, potser, o sigui, tenim cert parentes, però que indudablement són molt diferents. Tu saps que entre una mare, dos fills, i cada fill és d'una manera. També pot ser això, no? O sigui que nosaltres ho tenim claríssim totalment, el que és. Que ve una llengua, que ve del llatí, i molt bé, i vosaltres la catalana i vosaltres la valenciana. Valencià i català són una sola llengua, dos noms per una sola llengua. Només cal comprovar-ho mirant les parts del cos. Un barceloní, un valencià i un mallorquí diem a la boca, boca, a la dent, dent, als ulls, ulls, a les orelles, orelles, etc. Per tant, és una sola llengua. Els Estats Units no els fa vergonya parlar una llengua que es diu anglès, però que també això tampoc obliga a que Anglaterra i els països i els Estats Units formen el mateix estat, però sí que no estiguen embroncats per la llengua perquè seria absurd, no? L'anomenat secessionisme lingüístic s'aplega al voltant d'associacions com aquesta, lo Ratpenat, que considera el català com una llengua completament diferent al valencià. Partits com Unió Valenciana, socis de govern del Partit Popular a la comunitat, donen suport i han donat impuls des de les institucions a aquestes tesis. Jo com a president d'un partit polític o com a diputat, jo no tinc que dir si se diu consegueix o se diu conseguix. Això ho tindran que dir els que entenen de filologia. Però Unió Valenciana sí que pensa que entre els filòlegs que defenen una unitat lingüística i els filòlegs que pensen que el valencià és un idioma propi, diferent i diferenciat, Unió Valenciana dona el suport polític a aquells filòlegs que pensen que l'idioma valencià és un idioma propi de la comunitat valenciana. El conflicte de llengües a llarg termini no estarà entre valencià i català, per entendre'ns, això és inexistent com a conflicte real. El conflicte estarà entre valencià i castellà. El conflicte estarà entre valencià i castellà, perquè amb tot això, amb tot aquest procés, la realitat és que la potència de recuperació del valencià ha anat disminuint, perquè no es presenta com una cosa, diríem, compartida per tothom, com un projecte comú, sinó com un projecte que és font de posicions i de conflictes. En l'afany per distanciar-se del català, els secessionistes segueixen l'ortografia de l'anomenada Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Han suprimit pràcticament els accents i s'opta també per les formes més castellanitzades. La normativa que defen la Real Acadèmia de Cultura Valenciana està basada en els clàssics, està basada en la realitat lingüística valenciana i té moltes coses diferents del català. Algunes institucions, com l'Ajuntament de València, han finançat l'edició d'aquestes gramàtiques en detriment de l'Institut de Filologia Valenciana, que defensa la unitat del català. Se tracta, per tant, d'una maniobra de dialectalitzar encara més el valencià i acostar-lo al castellà, i per tant de separar-lo del català. Una paraula, d'impedir que el valencià sigui una llengua de cultura. L'anomenada batalla lingüística va tenir un nou episodi el 8 d'octubre passat. A proposta d'Unió Valenciana, les Corts reunides a Xàtiva van aprovar un polèmic decret que treu les competències lingüístiques a la universitat pel que fa als llibres de text. I que els valencians tinguem llibres de text que s'adequen a lo que és la legalitat vigent i que diu l'Estatut d'Autonomia. El valencià és valencià i les altres llengües són altres llengües que no són alienes
amb nosaltres i no tenim res que veure en elles. És un tema de tots els catalanoparlants. Si es perd el català a Xàtiva, es perd el català a Vic. Si es perd el català a Felanitx, es perd també el català a Salses. Tots estem en el mateix barco, tots estem en el mateix vaixell, i per tant realment qualsevol agressió a qualsevol lloc, com passava en tota l'edat mitjana, hem d'acudir la resta dels habitants o dels catalanoparlants. Com cada divendres, el Joan, el pagès de Benicarló, deixa Catalunya i torna a entrar a la Comunitat Valenciana després de vendre els seus productes al mercat. Per molts, el conflicte lingüístic és només la punta d'un iceberg. És la part més cridanera, la de la crispació. Però la qüestió de fons, el que cal treballar, seria la definició de la identitat dels valencians. I per això hi ha una gran majoria disposada a trobar els punts en comú. Jo crec que diferències n'hi ha menys de lo que la gent diu. O sea, tenim una sèrie de, jo penso, de coses que ens són comuns, des d'un clima que és comú, un clima de tipus mediterrani, en hiverns suaus i estius pues, bastant secs. Tenim algo que ens uneix molt, que és la llengua, que ja com he dit abans no n'hi ha tanta diferència. Tenim una història comuna, ahí tenim el rei Jaume I i tot el que això pot representar, i que per tant jo penso que tot aquestes diferències i tota aquesta polèmica és un poc inventar per uns interessos que jo personalment desconec. De persones guapes i de persones fees n'hi ha per tot el món, de més altes i més baixes també, de els ulls blaus, en els ulls negres, en les pestanyes més majes o menys majes, però que parlem valencià només estem nosaltres, i això és una cosa que se té que luchar perquè no s'acabe.